Crec recordar, això no ho podria assegurar, però em sembla que també va fer una espècie de tricicle o bicicleta o alguna cosa que jo, ja dic, això no ho podria jurar, però crec recordar haver-lo vist aquí a l'encreuament de Sant Miquel amb Sant Maties, aquella època no passaven cotxes pràcticament. Doncs en aquí l'encreuament aquest, de veure-li jo des d'aquí el portal, anant amunt i avall amb l'aparato aquell, que no sé ben bé, ja dic, no sé ben bé, i bueno, coses així, no sé. I ara, també, no sé, d'una manera, per exemple, en un viatge d'aquest, em sembla que era de les Maioles, uns van venir amb la Vallesana, els altres amb el cotxe d'ell, de la família, nosaltres érem una bona colla, la família, i a la tornada va dir que tots amb el cotxe. I no sabria dir la quantitat exacta, però amb aquell cotxe des de la Font de les Maioles fins a Sant Llorenç, em sembla que érem 15 o 16 a dintre, un cotxe de turisme grosset, però no era una furgoneta, no. Els últims penjats en les estriberes, a dintre com a una llauna, clar, hi havia nanos i tot, però bueno, 15 o 16, me'n recordo, i això és veritat. I sobre algun detall més del cotxe per dins, de com era? No, això sí que no me'n recordo, perquè jo era petita. El cotxe era molt quadrat, era, vull dir, era, bueno, d'aquests que tenen el motor molt llarg a davant. Sí. Però no tinc idea, jo no me'n recordo, perquè ja veus, la meva edat eren uns 8 anys, uns 7 o 8 anys. Encara no havia nascut la meva germana petita i ens portem 8 anys, clar. Doncs ja veus tu. I no recordo més, però de la pastanaga sí, la pastanaga sempre. Encara veig la imatge, un cotxe, el cotxe fosc i la pastanaga grossa amb un pal penjant. Clar, li deien, per què porta la pastanaga? I ens deies que és com els conills, com veu la pastanaga corre més. I dic, escolta'm, això és el que... Aquesta és la història única que jo recordo per mi. Sí, les sí. Altres ja dic, explicades pel meu pare, perquè em havia explicat 50.000 de coses d'aquestes. No sé, no tinc... Sí. Després també es va parlar que havia pensat en fer com una estació d'helicòpters a Barcelona. Això no me'n recordo. Per anar fins a l'aeroport del Prat, no et sona? No, això no em sona a mi, veus? Això no me'n recordo. Però bueno, qüestió de volar, moltes coses, podria haver de tot incluït. Els helicòpters, el volar de Torre de l'Aigua, el volar al terrat de casa seva, és que tenia la idea de, de volar. I suposo que d'aquestes coses en devia fer bastantes. Perquè, esclar, si tenia la idea, vull dir que... Llavors, parlant de taxis, una vegada hi va haver un senyor que em va expressar que el taló... d'una indústria que també el va portar a Barajar, perquè la professió era bastant corrent. I el porta amb un hotel. Diu, sap que no és això, m'agrada? Diu, també m'hi quedo jo. Bueno, ja també es va quedar allà com a Barajar, oi? I bueno, i un dia va a l'hotel, diu, escolta, diu, que el senyor que vostè ha portat per aquí, diu, és que està fent escàndol l'habitació i tot això. Diu, i escolta, ja per l'atenció, diu, a mi de la guàrdia sigo jo. I bueno, llavors la missa diu, això t'està bé, que passa això, l'altre. I bueno, vale, va quedar així. I l'endemà va dir, a l'hora d'esmorzar, es presenta tal com va néixer, al menjador. Diu, volia espectacle, diu, ja el teniu, oi? I va agafar, va pujar a l'habitació, i bueno, que quan va arribar la Guàrdia Civil, ell ja era fora, ell ja hi havia passat, i el va voltar com una altra cosa que passés, oi? Jo us explicaré una breu història del senyor Esteve Arrada, perquè no en sé gaire cosa, però resulta que jo vaig venir de Manresa, perquè sóc filla de Manresa, i vaig venir a viure aquí a Sabadell, en un pis que coincidia que en una de les habitacions donava en el pati d'aquest senyor. I era molt curiós perquè els estius, doncs, quan ho vèiem, doncs, esclar, els feia molta gràcia, sobretot el meu pare, que era el que sempre s'ho mirava més, perquè s'instal·lava una dutxa portàtil
en el seu terrat. I estava de posar una escala de fusta al mig del terrat i un brec de dutxa i ell es posava a sota i es dutxava. A nosaltres es feia molta gràcia. Era un senyor una mica estrany, menys per nosaltres, perquè tenia el cap molt com una mena de clapa que nosaltres quan el vèiem més aviat ens feia una mica de por. Però, bueno, jo la que vaig tenir molta relació és amb la seva senyora, amb la Felisa, perquè era una dona encantadora i col·leccionava vestits de nines. I no us puc informar molt més perquè és l'únic que jo he viscut d'aquest senyor. Moltes gràcies. I els teus pares què en deien d'aquest home, del Rada? El meu pare, quan el veia, perquè tenia jo tenia el meu pare, que era molt, molt simpàtic i així, sempre cridava la meva mare i li deia, vine, vine, que aquest home sembla boig. I era molt curiós. Llavors, el que ens també ens resultava una mica curiós, un dels fills grans, el petit, vivia a Suïssa. I els estius també venien a passar l'estiu amb els seus pares. I en el terrat sempre empaitava a la parella del seu germà. Amb un ganivet l'empaitava, ell es volia tirar per la paret del terrat i fins i tot havia vingut moltes vegades la policia. Però això ja forma part del fill petit, el David. Però tot plegat a nosaltres, com que havíem viscut a viure aquí feia poc, doncs ens resultava molt curiós. Res més, no us puc dir res més. Gràcies.